un forat aquí. Por aquí un nudo aquí y otro aquí y así no se ve tanto la cuerda. Vale. Pues venga, va, pero tú. Por el lunes ya no vas a estar. Y mira el otro. Mira, aquí. Y aquí, ¿no? Doncs ara, a través d'uns materials gegants que van crear, estan fent una mena de museu als arbres per explicar als veïns i veïnes què volen. Estem penjant això perquè la gent vegi aquest cartell i faci el que posa en el cartell perquè el món vagi millor. A veure, aquest cartell el van fer perquè volien construir un edifici i els veïns del barri no volien. I llavors van pensar a fer aquest cartell per posar més arbres i menys edificis. En aquesta segona fase, el grup classe ha pogut detectar en el barri les situacions que contemplaven perspectiva de gènere i socioculturals i han treballat amb unes pancartes i uns missatges que pugui gaudir el veïnat perquè puguin veure-ho i ser-ne conscients també. Ha estat una campanya que ha durat 2 anys. És un projecte d'aprenentatge i servei per la justícia global amb suport de l'Ajuntament de Barcelona. Però aquesta campanya ha arribat també a 800 alumnes, 30 grups classe de diferents ciutats catalanes. Pues esto que en nuestro colectivo en el medio llamamos El Mundo Vaya, le llamamos así porque conforme íbamos investigando en eso de la movilidad y el control de la movilidad en los espacios públicos y en el mundo en general, pues nos íbamos dando cuenta que el mundo poco a poco se va haciendo una valla, ¿no? Una valla hecha de muchas vallas, vallas duras, que son esas vallas que veis en las fronteras, las vallas que tienen pinchos, las vallas que tienen rejas, las vallas que... Vallas que no parecen vallas, que nosotros les llamamos bellas vallas, ¿no? Que son todo ese urbanismo hostil, ese nuevo diseño que se aplica a las ciudades para evitar precisamente según qué movilidad, según qué actitudes que se dan en ellas. Y por último, vemos que también hay otro tipo de vallas, que es las que llamamos vallas internas, que son las vallas que están instaladas en nuestra cabeza a modo de prejuicios, a modo de ideas que tenemos del otro y de los demás y todo eso. Todo ese tipo de vallas componen un mundo, el mundo valla, un mismo sistema hecho de todas ellas y que funciona a la vez. Se necesitan unas a otras, necesitas pensar de una determinada manera para aceptar una valla determinada en el mundo exterior. Así que todo eso es lo que llamamos mundo valla, es lo que hemos intentado también pues, aplicar de alguna manera con todas vosotras y vosotros, y los resultados están aquí colgados en los árboles. Les vale. Doncs aquesta va en realitat és per diverses coses. A veure, no a que no toquin cap ferrero, no al masclisme i no a moltes coses. Què més? Pues eso, que amb aquesta mà volem reivindicar que ens volem sentir segures i, bueno, a part d'aquí, amb tot a Barcelona i, bueno, tot el món, si som així, pues a tot el món, i pues això. Una faldilla que és sota la rodilla i diuen que eres una monja, si la portes per arriba eres una puta i és... Vale, vale, ja. I te vols llegir alguna en veu alta perquè hi ha gent que no els pot llegir des d'allà? No ens agrada que ens jutgi per la roba que portem. Bueno, aquí posa una X que pone tots, porque también es de las chicas, ¿sabes? No solo de los hombres. Entonces, pues la X representa que es de todos los géneros. Muy bien. Ninguna es libre hasta que todas seamos libres. Doncs i ara bé, n'hi ha d'altres que ens podrien millorar, com són l'espai del Mercadona perquè de nit les dones ens sentim insegures perquè hi ha poca llum, les valles que han posat per fer bonic però no serveixen per a res i a més per la nit no hi ha molta llum. A més veure gent dormint al carrer i que les noies han de vigilar al sortir al carrer.
La bàscula es podria millorar amb més color, color i més decoració. No ens agrada l'espai de davant del Mercadona. Per tal de millorar-ho, proposem que l'espai del Mercadona posi més llum perquè a la nit no ens sentim insegures. Ens agradaria que des del seu àmbit d'actuació consideréssiu les propostes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Atentament, els alumnes de segona de l'Institut Montjuïc. Com són? Hi ha moltes senyals sexistes. Hi ha llocs que per passar sols per la nit dona por. Hi ha llocs privats que haurien d'estar a l'abast de tothom. Tots els llocs haurien d'estar habilitats per tothom. Els arbres no deixen interactuar. Sí. Que tots els centres estiguin habilitats per a les persones amb qualsevol diversitat funcional. Que els llocs que donen por no siguin tan intimidadors. Per tant, arreglar-los, millorar-los. Que els llocs privats siguin públics. I també eliminen els senyals sexistes i racismes. Els bancs estiguin més junts. Posar els lavabos públics al carrer. Evitar discriminació i no desconfiar a tothom. Igualtat del gènere i cultura en els esports. Treballar i sous. Hi ha coses molt, molt fàcils d'arreglar. Uns matons que et fan tenir una sensació, una percepció d'inseguretat. No és que hi hagi passat res, però tens la percepció d'inseguretat si hi ha uns matons que són més alts i que sembla que allà darrere pugui estar amagat algú. Això fa que per la nit, també, o segons a quines hores, tinguis més por de passar. Uns espais sense comerç. Uns carrers que no hi ha comerç també són més solitaris, també donen més aquesta percepció d'inseguretat. Per tant, també estem treballant al comerç. Amb el comerç, alguns racons. La taula de dones està fent un projecte, ho dic perquè a partir d'ara el que heu de fer és abocar-vos en aquests col·lectius. Està treballant un projecte que es diu Espais Liles, que també hem de veure quan entren en conflicte les pròpies reclamacions del veïnat, totes elles molt, molt respectables. Ens queda aquest treball per fer. Heu fet una primera part, que és de començar a moure-us pel que passa al vostre voltant amb aquelles necessitats bàsiques de cadascuna de vosaltres. I ara jo us encoratjo a continuar així, a continuar treballant amb altres col·lectius, a continuar demanant les informacions, contrastant sempre totes les versions i que bueno, d'aquí uns anys us puguem veure els consells de barri o com jo, doncs, també treballant en el districte pel nostre barri. Simplement moltes gràcies i bé, ja està. El treball a l'aula al final és la millor manera per conèixer les seves relacions que s'estableixen allà, com són els alumnes que hi ha, i poder treballar infinit amb ells i elles. D'aquesta manera, amb l'ajuda d'una fundació exterior, els alumnes es donen compte que el treball a l'aula també es pot exterioritzar i és positiu per a la seva funció social del barri. Saludeu a la Xivina.